Molt bona nit, Sa Pobla. Com esteu? Bé? Esteu coents i coentes? Mireu, el que avui va passar esta nit, el que va passar aquí a l'escenari, estic intentant xerrar com els mallorquins, m'està costant, però estic fent-me. Jo crec, Joana, que en un parell de dies més xerre mallorquí, però perfectament. Mireu, estic al·lucinant del fet de veure tota la gent que s'ha apuntat, quina il·lusió que n'hi ha arreu de tota la illa i a la península també, per vindre així a Sa Pobla a concursar en el campionat de Mallorca de menjar preves coents. Impressionant. O sigui, per favor, això mereix un fort aplaudiment per a vosaltres mateixos. Sou molt grans. I res, vos explico un poquet. Nosaltres som de Hell Contest. Ja estiguérem així l'any passat i a València organitzem anualment el campionat estatal de menjadors de preves coents. Aquí, a Sa Pobla, es fa el campionat de Mallorca de menjadors de preves coents. I qui guanya aquí a Mallorca a Sa Pobla, té el passe directe per al campionat estatal, que es celebrarà al Genesí, València, el 26 d'octubre d'aquest any.